de Funagoa. De Funagoa, òbviament, el que necessitem és un bon frontal. Que ens doni una bona castanya de llum. Frontal nau de la gent de pèls. Què té de particular? Porta una pila de liti. Aquesta pila de liti el que ens dona és molta, molta autonomia. Afortunadament, les piles de liti el que aconsegueixen és allargar moltíssimes hores la quantitat de llum. Una altra cosa important d'un frontal que heu de tindre en compte és el número de lúmens. En aquest cas estem parlant d'un frontal que està per sobre dels 350 lúmens. Això és molta quantitat de llum. I, per acabar-ho d'arreglar, és un frontal intel·ligent. Ens dona la quantitat de llum que necessitem en el moment que la necessitem gràcies a una cèl·lula fotosensible. Són 160 i pic grams el pes global, el volum ja el veieu, i és perfecte per moure'ns en la foscor.